Hola, molt bona nit a tots. No hi ha cap llista ni cap objectiu d'ETA a la Comunitat Valenciana, segons ha declarat la delegada del govern. Però el que és cert és que alguns etarres estigueren instal·lats ací, a València. Exactament en este pis que... Els problemes de la prostitució i el tràfic de drogues als barris marítims de València han estat esta mateixa vesprada. Hola, molt bona nit. Encetem esta tercera edició de l'informatiu Notícies No, parlant-los de terrorisme, de la notícia que cueja des de fa dies. Els dos terroristes que van viure a València durant el mes d'agost tenien ordre de cometre un brutal atemptat. Col·locar un cotxe bomba en la línia de ferroviària València-Mallorca o fer esclatar el ferri que va a Eivissa. Però l'intent d'atemptat va resultar frustrat. El cotxe no va arribar mai. És el vehicle que la policia va fer explotar de manera controlada a Benavarri, Osca. És el cotxe bomba que a Benimàmet esperaven Igor Solana i Arrietiragui. Tenien ordre... I ara una informació que ens afecta a tots, pràcticament. Atenció, perquè es preveuen pluges generalitzades en tota la Comunitat Valenciana este cap de setmana. Estem en situació de preemergència. La gota freda pot descarregar a partir de dissabte a la nit. Invertir en investigació és invertir en benestar social. Ho han dit avui a València algunes de les ments més privilegiades del nostre país, els membres de l'Alt Consell Assessor en Investigació i